Ara. Saluda. Hola, bon dia. Estem a l'autobús. Hem sortit de l'avió. Planos enormes. I estem això al bus. I faré un selfie shot. Momento blogger. No em feu bullying. Bon dia. Hem arribat a l'hostel. Outfit of the day. Jo crec que aquests pantalons ja. Pensava que estàs en boles, Carla. Aquí dormen la Carla... No, la Laura i la Noa. La Laura. La Carla. Tenim el meu llit de dalt. La veïna. Que no sabem qui és. Ens agrada. Estem en un hostal de lujo. No ens ho paga? Sí, Ens ho paga tot Booking i moltes gràcies. No ens podem acostumar a això. Estem molt bé per haver-nos aixecat a les 4. Sí. Ara. Com bota. Oh! A veure què posa. Hola, Leire, aquest és el meu missatge secret que ningú pot saber. Secret, Leire! Tia! Saluda, Carla. Vali. Carla i la Noa pugen escales. Que mones. Esteu gravant? Jo sí. I ara la Laura em fa la foto. Anem a buscar el tramvia, que estem seguint la via, perquè l'altre anava patadíssim i no ens deixaven pujar. Estic explicant la nostra vida. Què esteu fent, gent? Ens estem reposant la crema. En un cementiri. I també és una informació que la crema de la Noa olor antimosquits. Perquè té antimosquits. incorporats. Dato importante. Quin reportatge. Superclasse, saps? Aquí frotant-nos la teta. Uau, que sensual tot. És tot una... Superdigna. Vas posant crema per sota la mascareta quan has taparà. I hi ha uns gatetes. Estem espantant, allà estan allà. Anem a intentar no espantar el gatete. Oi, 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 oi. Adéu, gatete. Aquí està el gatete. Pues eso, que anem a veure un cementiri. A veure què tal, Alfredo dos Santos. Ai, és de nens, no vull gravar això. Ai, per què? És com a Buffy. La Noa no li ha agradat això. Faré momento blogger, no sé si se'n veu, però... Estem aquí, al cementiri. Home, pots explicar què heu fet avui, saps? Del matí. Ai, sí, avui al matí què hem fet? Ah, sí! Hem fet un tour amb una senyora molt maja i està molt bé. O sigui, havíem passat per als llocs on havíem anat. M'està fent molt mal el braç. Braços blogger. Ara, Quin gran contingut estàs desprenent. Ja. és que ja em coneixes, jo sóc una natural comunicadora. Tu te tombes amb 2 pals? Mira, vols veure una tumba amb 2 pals? Comunicació audiovisual, estudiant. No et riguis de mi, porca. Els hi falta un pal. Estic fent una carrera per ser youtuber, vale? Bueno, què hem fet? Ah, sí, de guia. Hem fet un tour a les 11, que Sí. vam trobar ja a la nit. I la mar de bé, no? Sí. Hem anat a la llibreria, la més antiga del món, però tancaven... antígens per entrar al restaurant. Ah, sí, fort això, eh? Hi ha un punyau de tombes amb 2 pals? En aquesta ciutat l'únic que fas és pujar i baixar. Exacte. I cansa molt. I esto... Amb uns bessons. I és l'aniversari de Noa, avui, i és l'aniversari de Noa. Que fa 19. No us sembla fort? Públic inexistent. Celebrant el meu aniversari en un cementiri portuguès. Què més voldries? Lloc d'ensueño, vull Què més dir... voldries? Cementiri with the homies. Hem trobat un nicho que està obert i això, literalment, allò és el puto cuerpo. Tu creus que aquí Hem posat un post-it. Potser s'han tret, perquè està un saqueador de tumbes. Home, Està com mig obert. però tenia en compte que aquí estan les ruïnes. És que no crec que hi hagi un saqueador per saquear una tumba, no et cal destrossar el sostre. Ja, però mira, igual ha vingut després. Està com el d'esto obert. No, però jo crec que hauran tret el cor. La 1755. Important el terratrèmol que ens ha deixat el traumita. M'encanta, molt fan. Jo sortint d'un examen. Jo dient les dues pares, no, tranquils, he estudiat, estic bé. I després traient un 3.
No us preocupeu, ja m'ho sé. He estudiat, no passa res, puc anar a dinar. Gatete, gatete, gatete. Que mono. Dia 3. Això sembla un apocalipsi. Hem arribat a la Torre de Belém. Car de fred, eh? I car de vent. I no portem sudadera Fa ni no. ventets, no hi ha sol. Ningú ens havia avisat. No, però bueno, sobreviurem. Ai, mireu que maco. Mira, Mira, que petitet. anem a fer zoom. Ho podem provar també, sí. Hola, hem fet un descobriment. La Gina està prenent pinya colada de bon matí i no fa calor. I ens estan intentant vendre des de la paradeta. Aquí està la Laura. Hi ha una granoteta, hi ha una granoteta. És que els grans sí que... Oh, mira quina granoteta. Oh, mira quina granoteta. Hi ha un punyau allà. La Carla i la Laura s'estan fent... Petonets amb els peixos. La Noa també està intentant, no? L'altra? No la veig. Ah, Ai, sí! Granota! hi ha moltes, si aneu per al pont. Mira que hi ha una a la sombra. Són molt cuquis. Ens ha agradat aquest parc que hem trobat aquí, a Belém. Que hem hagut de... Ah, mira, unes colònies, que hem hagut de pujar, un huevo. Estan aquí fent exercici. M'estic enganxant a fer zoom, eh? He de parar. És perillós. Que se la foten. Una cosa. Com la foto jo. Amb un peu. Ja, amb un peu. Sense mà. Estàs tu? Què? Estàs tu que s'aguanten damunt un peu. Sí, un nivell de ioga. Però no et moguis quan. Que o acabem a l'hospital o acabem bé a casa. Ja no hi ha dues opcions, no hi ha entremig. O s'il·luminen espiritualment i surten volant. Estem fent catarsi, noies. Vale. Vine, anem a fer un tour, va. Anem a fer un tour del parc. La Carla ens guia. Carla, fes com els vídeos de l'MTV de Bienvenido a mi casa, 46 preguntos. Bueno, al parc. No sé com es diu, Pere, anem a dir-ho bé, anem a dir com es diu el parc, vale? És que el trobo. Es diu Parque dos Moinos de Santana. Toma ja. És un parc perdut a dalt de tot de Belém, vull dir, quasi sortint. Ostres, per so. Bueno, aquí els portuguesos reguen, cosa que a Barcelona no fan. I la gespa està preciosa. Principalment perquè creiem que aquí en aquest parc no ve ningú. Clar. Possiblement. Aquí hi ha uns nens portuguesos. No sé si és il·legal gravar nens portuguesos. Allà hi ha uns tios tocant la guitarra que estan tocant Arctic Monkeys. Hem descobert que aquest parc és de gent alternativa. El lloc de trobada dels indis, sí. Perquè hi havia uns skater boys també. També. Hi ha una font, que ara no funciona gaire. I uns lavabos públics sorprenentment nets, vull dir... Exactament. No està... I aquestes tontes d'aquí. Et faig un plano melancòlic de tu caminant pel parc. Això pots tallar-ho. No, no tallo, és un plano melancòlic de tu caminant pel parc. A veure si trobem alguna Aquí està el llac on hi ha les tortugues. Mira, aquí hi ha una tortuga. Oh. Tiririri. Ai, s'ha anat! Ens ha arribat el petido. Tenim 4 pastissets de nata, una cosa que no sé què és i una altra cosa que no sé què és, però té bona pinta tot. Dia... Què som? Dia 4? Dia 4, estem al castell de Sant Jorge. Mira, ara us podré proporcionar un bon plano del Jesusete. Sí, aquest arbre no m'ho impedeix. Quin pedazo zoom té aquesta càmera, tio! Uau! Tia, que es veuen fins als poros dels Jesusete. Estem a Rio? Potser. No ho sabreu mai. Mira, perquè allà... quin zoom. I el pont de San Francisco. Tia, que veig els cotxes individuals que estan passant pel pont. A veure, vinc amb la marca B. A veure? No sé marques de cotxe, tot això. Pues eso. Aquí teniu el paisatge. Mira, allà tenim la torre, l'ascensor aquest, que està fora d'uso ara mateix, tancat. Que diuen que s'assembla a la Torre Eiffel. No s'assembla a la Torre Eiffel. Ja, jo vaig qüestionar el l'estil. És d'un estil similar. I aquí teniu tot Lisboa als nostres peus, perquè som les conquistadores. Òbviament gravaré tots els gats al viatge. Ai, es veuen tots els pèls, com aquest zoom.
Hem comès un error. Ai, sí. Hem baixat aquestes escales pensant que podríem anar per l'altra banda, però hem de tornar a pujar tot això. Estem fent exercici i farem uns quàdriceps que te cagues. I us ensenyem la ciutat un altre cop, com si no hagués fet ja 8 vídeos del paisatge. Per a veure si val la pena aquestes escales. Exacte. Que me muero, eh? Anem a pujar les escales. Hòstia puta. Me muero. Ho hem aconseguit! I aquestes segueixen allà baix. Que són moltes escales, eh? Ai, que cauré. Vinga, no, que ja sé que si tens. Molt bé! Ara espaiaré. Ai, me muero. Ai. Bon dia, a les Tres Maries. Acabem de dinar. Opinions sobre el dinar. Uah, I estem amb la ressaca del menjar. és l'hora de la siesta. És l'hora de fer. Coneguda com l'hora de l'estiu. I hem trobat aquí un pati, un claustre, amb ombreta. I estem descansant per no haver de pujar cuestes amb la panxa plena, com a abueles que som. Bon dia, som dimecres i estem a Sintra, a un palau amb uns jardins molt dramàtics, A Quintes de Regaleira. a Quintes del Regaleira. Això, mira, això és un poc. Ai, mira, Pozo imperfeito. pobret. Per nosaltres sempre serà perfecte. Exacte. Però que lleig, no? I aquí hi ha un pozo. Molt gran, no? Hòstia, no sé d'una mierda. És profund. És un pozo. No es pot... Tota la vegetació que no tenen a Lisboa l'han posat aquí, concentrada. Collons. El puto Covid ens està limitant les nostres opcions. una barrera. No! Estan pujant el caminet per anar al pozo iniciático. Atrapades a una cua amb un senyor que és un guia molt irritant. Que pesat aquest home. És l'únic que s'ha sentat i ha dit, és que estic molt cansat, tio. Ha dit que estic embarassada i estic cansada. No fa puta gràcia. Bueno, però mira, perquè com a revanxa sentim els seus fax sense pagar. Estem baixant el pozo iniciático. Farem aquesta mateixa foto. Hòstia, que pesau aquest home. La Laura al puente, la Laura al puente. Passejant per una cova. Alguna anècdota divertida a explicar? No aguanto el senyor aquell. Em dono unes ganes de cometre assassinats. Hem trobat aquí un llaquet que està ple de pedres escarbats. Mireu. És gegantí. Mira'l, hòstia puta. Posaria la meva mà per l'escala, però em fa una mica de por. Hem passat per la gruta laberíntica. Opinions sobre la gruta laberíntica? Un puto laberint, la Leire s'ha cagat. M'he cagat a sobre. Està molt fosc. Vosaltres heu fotut molts crits, també? Molt divertit. No m'està espantant molt. I aquí tenim la capella, que no es pot entrar, però té un símbol il·luminat i ben maco. Què dius? A la classe de botànica d'avui hem descobert potser l'espàrrec més llarg del planeta Terra. Llarg i gran. I gordo. No sé si s'aprecia. És llarg i tot. Això és un puto espàrrec. Però és que has plantejat un gran problema, eh? Com collons bulls això? Ja. És un problema, eh? No pots posar-lo en lloc on bulli. Una piscina. Has de portar la cosa on bulli a ell. Clar. Has de dutxar-lo amb aigua bullant. Bullim durant uns quants minuts. Has de crear com un aquari al seu voltant Ahà. i que flueixi l'aigua bullint. Has de portar un puto equip de Com una construcció. caldera. Has de fer com un radiador, d'aquells que passa l'aigua calenta per dins constantment, Exacte. perquè l'aigua estigui bullint.
Crec que serà l'única manera. Puto espàrrec enorme, 70 per 3,5. 6 metres. 6 metres d'espàrrec. Així de ojo, De gratis. Boig. Tot locas. El cabezón. Cabeza. Bon dia, acabem de sortir del museu més random que hem anat mai. Tenien cadàvers de nens, pintures molt lletges i pedres, amb signes d'interrogació perquè ningú sabia què era. De mans amb guants, per alguna raó.